La Guàrdia Civil confirma que el cadàver trobat a Cala Serena és el del jove hongarès desaparegut la setmana passada quan va ser arrossegat per una ona juntament amb la seva cosina. El cos ha estat localitzat a 2 milles de distància de Cala Esmeralda, on varen caure aquestes dues persones. Duia la seva documentació, però el cos ha estat traslladat a l'Institut de Medicina Legal de Palma per ratificar amb les mostres d'ADN al 100% la identitat de la víctima. Continua actiu el dispositiu de recerca de la lota desapareguda. Hi ha hagut un veler que ha fet un avistament i els GEAS han fet immersió. Hem de dir que el cadàver estava molt damunt l'aigua, i això vol dir que feia dies que era, i llavors l'han duit a port i pràcticament s'ha confirmat.